10 mesos positius i un descens de negoci a partir del mes d'octubre. Així explica el gerent de Mercapalma, Juan Dueñas, els comptes de l'any 2008. Augmenta la comercialització de fruita, verdura i peix i baixa la de la carn. L'exercici s'ha tancat amb un benefici de prop d'un milió d'euros, un 1,7% manco que l'any anterior. Per Dueñas, enguany serà quan la crisi es comenci a notar. Está descendiendo la comercialización, hay menos demanda y además la lucha por los precios es todavía más cruda y por lo tanto yo creo que van a seguir bajando los precios. Està previst que els preus continuïn baixant. Ja ho feren durant 2007 els de la fruita i hortalissa, que baixaren un 16%. El que ha incrementat molt és el lliurament de gènere al Banc d'Aliments, més de 20.000 tones en un any. Que ha hagut un increment considerable. Suposadament, i com totes les dades apunten, absolutament vinculat a la conjuntura econòmica que vivim. Mercapalma té prevista enguany una inversió de 2 milions d'euros a la construcció de 6 locals nous que sumarien 50.000 metres quadrats de superfície.